La Carla Vall, que és advocada penalista, experta en l'abordatge i prevenció de violències masclistes. Molt bona tarda i benvinguda. I també tenim a la Sara Loscos a punt, perquè tenim ganes de que amb la Carla ens ajudi a explicar una mica què està passant aquests darrers dies, què està passant després del confinament, perquè les xifres de víctimes mortals són terribles aquesta última setmana, aquests 5 casos de dones mortes, també en alguns casos els fills d'aquestes dones. Correcte. En una setmana. Són aquelles notícies que desitjaríem no haver de donar i que en els darrers dies ens hem trobat donant dia sí i dia també. Si us sembla, anem a veure com han estat les xifres, com comentava l'Helena, d'aquests darrers dies, d'assassinats masclistes. Segurament recordeu que ens vam llevar dilluns passat amb aquest crim terrible a Sa Pobla. La víctima va ser Guarda Ouxena, de 28 anys, que estava embarassada i també va morir en aquest atac el seu fill, Mohamed, de només 7 anys. La resta de víctimes no coneixem encara el nom, però segur que recordeu que dimarts ens vam llevar amb aquests dos assassinats en menys de 24 hores a Creixells i a Corbera de Llobregat. Després d'Astúries i aquesta matinada de diumenge a Saragossa. I finalment un cas allò que està pendent de confirmació si l'agressor seria efectivament doncs, la parella de la víctima. Això ens situa en aquest 2021 a 28 dones assassinades a mans de les seves parelles o exparelles. Aquesta xifra l'any 2020 van ser 83, el 2019 106. Dic a mans de les seves parelles o exparelles perquè aquest és el criteri pel qual entren en el còmput oficial de violència masclista, quan l'assassinat de la dona és a mans de la seva parella o exparella, doncs té aquesta denominació. Quan parlem de violències masclistes, d'altra banda, deixeu-me que situem la xifra perquè és des de l'any 2003 que estem fent aquest còmput terrible. Les víctimes ascendeixen ara mateix a 1.092 dones assassinades a mans de les seves parelles o exparelles. Però de violències de gènere, de violències masclistes, en parlem amb la Carla, n'hi ha de moltes menes. N'hi ha una que ara estem començant a sentir, que és l'anomenada violència de segon ordre. Què és aquesta violència? És la violència que s'exerceix contra aquelles persones que protegeixen una víctima de violència de gènere, pot ser el seu nucli familiar o els seus amics. L'agressor sovint pot agredir també aquest nucli de confiança. Per què és important aquesta xifra? Doncs perquè les víctimes de violències masclistes sovint no denuncien que estan patint una situació de violència perquè se senten aïllades o perquè pensen que no compten amb una xarxa suficient per sortir d'aquella relació abusiva. Ara mateix, al desembre, el Parlament va aprovar una modificació de la llei de la violència de gènere per incloure aquest tipus de violència de segon ordre, però aquesta llei ara mateix està al Constitucional, en mans del Tribunal Constitucional, per un recurs del PP per invasió de competències. Per què és important això, a banda d'aquest 30% que dèiem? Doncs perquè un estudi molt recent de la Universitat de Girona, si m'acompanyeu cap aquí, donen aquestes xifres. El 68% de persones coneixen algun cas de violència masclista, però un 40% d'aquestes persones no ho denuncien per por de represàlies de l'agressor. Per això és tan important doncs, una llei que pugui protegir aquest entorn perquè les víctimes es decideixin, diguéssim, a denunciar. I finalment, no volia acabar sense recordar els telèfons i les maneres que tenen les víctimes de les violències masclistes o els seus entorns de contactar, demanar ajuda, demanar informació. Teniu aquest telèfon, el 900-920, que és un telèfon confidencial, que funciona 24 hores i que, a més, no queda registrat al mòbil. Es pot fer una trucada totalment confidencial. Un WhatsApp que ha habilitat a Mossos, que és el 601-00-11-22. I, finalment, si es tracta d'un cas d'emergència, sempre podeu trucar al 112. Helena. Molt bé, gràcies, Sara. Per totes aquelles dones que no hagueu arribat a temps del telèfon, sisplau, companys, el podem sobreimpressionar mentre anem conversant amb la Carla Vall d'aquesta xacra que no només no s'acaba, això va a més, això no ens en cansarem de parlar. Continuarem parlant cada setmana, diàriament, sempre que hi hagin casos, amb la Carla, amb la Fallaràs, amb qui sigui, continuarem parlant-ne aquí al Tot es mou. 6 dones en 6 dies. Si haguessin estat morts d'un altre col·lectiu, el que sigui, periodistes, metges, mestres, policies, cuiners, qualsevol professió, si en una setmana, cada dia, hagués mort, això seria portades a 5 columnes. Què passa amb les dones? Ens estem insensibilitzant? És a dir, això ja forma part de la normalitat? Què està passant, Carla? Jo crec que el que ens passa és bastant senzill. Hi ha una estructura perpètua que és masclista i, per tant, mentre aquesta estructura continuï igual de forta, es continuaran reproduint aquest tipus de fenòmens, no? Tant els feminicidis, que seria el més greu, però també les violències sexuals que hem viscut doncs, un increment important en les darreres setmanes. El que hem de saber és que mentre que l'any passat es va reduir el nombre de feminicidis, com hem vist fa un moment, això es donava precisament perquè l'Estat imposava un control dins dels domicilis. Confinament, tots tancats a casa, i aquest control
aquest control feia que els agressors... Exacte, que els agressors necessitessin perpetrar menys episodis de violència per tenir un resultat superior al que estaven acostumats, que era el control absolut i total. És una cosa que no havien tingut mai. Això va fer que aquests episodis disminuïssin o fossin d'una intensitat menor. Què passa? Que ara, quan s'acaba l'estat d'alarma, s'alça el toc de queda, doncs tornen a haver-hi dinàmiques d'obertura, dinàmiques de contacte i dinàmiques de llibertat i de ciutadania per part de les dones. Llavors, l'efecte reaccionari és aquest. Els agressors intenten recuperar el control que havien tingut. De tota manera, el saborejar la llibertat, tot just ara comencem a saborejar-lo, després de que els caps de setmana ja no hi ha el confinament, de que comencem a sortir una mica més. Preveus, en relació amb tot el que ha vingut passant, un cop s'ha aixecat l'estat d'alarma, que això pugui anar a més amb l'arribada de l'estiu i amb una major llibertat de moviments? Segurament, perquè a més el que sabem amb anterioritat a la pandèmia és que a major temps de convivència hi ha majors episodis que permeten també les ruptures, i les ruptures són uns dels episodis més delicats. En aquest sentit, penso que si em sent qualsevol dona que està en una situació de violència o al seu entorn, que és molt important que se li faciliti aquesta sortida del domicili i una sortida esglaonada que permeti que tingui totes les seves coses amb si i que pugui confiar en alguna persona per tal de poder tenir un lloc on anar després. Llavors, jo penso que segurament estem davant d'un dels estius més complicats pel que fa a violència masclista. Com es pot acompanyar aquestes dones? Aquestes dones que poden tenir por de denunciar. La por no es pot controlar. Si tens por i no vols denunciar, com t'acompanyen? Socialment, què podem fer per acompanyar-les? El que podem fer és prendre responsabilitat i ocupar-nos de les gestions que ara mateix elles no poden assumir. Quan estàs patint violència, en realitat, tot el que suposi contactar amb terceres persones, buscar professionals, buscar serveis, etc., això es fa molt dificultós. Jo penso que això és el que han de fer els tercers, i en tot cas se li ha d'oferir la sortida, se li ha d'oferir la possibilitat de denunciar i, a més, de ser acompanyada en aquest procés de denúncia, sense oblidar que, a més, qualsevol persona pot denunciar violència masclista perquè és un delicte públic. La Sara parlava ara també de com s'està fent un assetjament a les persones que acompanyen, que són còmplices de les víctimes que les acompanyen en aquest moment de patiment. És cert que està prevista aquesta violència, és molt interessant que així sigui, però és veritat que els agressors tendeixen a aplicar la violència dirigida, focalitzada cap a la seva víctima. Normalment no dirigeixen aquesta violència cap a terceres persones. Cap a la víctima i cap als fills, també, en molts casos. Sí, exacte, cap als fills, sí. Com s'ha demostrat aquesta setmana. Exacte. Però fora d'aquest nucli els costa molt més exercir la violència, per tant, jo penso que les terceres persones no haurien de tenir aquesta por perquè no han patit aquesta violència i, per tant, no les ha aconseguit sotmetre. Avui es confirmava que Tània Verges seria la nova consellera de la Conselleria de Feminisme i d'Igualtat. Què n'hem d'esperar d'aquesta conselleria? Com s'ha de gestionar aquest tema tan complicat? Ho hem d'esperar tot i ho hem d'exigir tot. El repte és molt gran perquè pràcticament tot està per fer. Jo penso que un dels grans reptes és coordinar diverses esferes que afecten la violència masclista, com seria tant la salut pública com la seguretat pública, com tot allò que és relatiu a la ciutadania, però vincular-ho d'una manera estructural que també incorpori tot el que seria la pedagogia, l'ensenyament i que empari també els menors. Jo crec que és una oportunitat increïble per coordinar i que, a més, ens pot fer donar-li una mirada molt més transversal i que faci que tota la ciutadania se senti interpel·lada a participar d'aquest trencament amb les violències. Quin és un protocol adequat per una dona que, com dèiem abans, que té por de sortir de casa, que té por del seu agressor, que té por d'estar a casa amb ell? Com es gestiona això? Com se l'acompanya? El primer de tot és trobar una persona amb qui confiar i amb qui trencar el silenci. Perquè el més dificultós és assumir que tu ets víctima i posar-te aquesta etiqueta. És una cosa que no desitges fer, i menys quan suposa assenyalar algú que t'has estimat i que, a més, el teu entorn també s'estima i que no sap què és el que estàs vivint. A partir d'aquí, el que has de fer és pensar què necessites per tu o què necessites per tu i per les teves criatures. A partir d'aquí, pots contactar amb entitats o pots visitar també la web de la Generalitat, que ja té un protocol que et preveu qüestions de caràcter pragmàtic, de com emportar-te el DNI, el passaport, aquelles coses que siguin indispensables pel dia a dia perquè tu puguis tenir una sortida segura i que, a més, garanteixi la teva seguretat i estabilitat perquè no hagis de tornar al domicili en cap cas. En cas de tenir fills que no siguin molt petits i que puguin entendre les coses, és bo fer-los còmplices d'aquesta violència masclista?
A veure, penso que la qüestió dels menors és molt delicada i jo crec que en cap cas se'ls ha de negar la realitat ni se'ls ha de mentir, perquè són perfectament conscients del que és violència i que els hem de fer saber que el que està malament, no? Perquè si no, el que estem fent és transmetre aquesta violència i normalitzar que la situació de la llar és precisament aquesta, no? Llavors, jo penso que és important demanar ajuda a professionals de manera externa per acompanyar aquest moment sense minimitzar-lo i tampoc dramatitzar-lo, no? No carregar-lo d'intensitat emocional, perquè seria insostenible pels menors. Moltes vegades parlem de dones assassinades en mans de les seves parelles, exparelles, exmarits. Què passa amb aquelles dones assassinades per part d'assassins que no són les exparelles d'aquestes dones? Hi ha un altre gran gruix que no s'encabés en les estadístiques de l'Estat, però sí, per exemple... O sigui, aquestes no consten? No, no consten, perquè consten només les de la parella i exparella, i llavors jo crec que en aquest sentit és molt bona la feina que fa la societat civil des de feminicidio.net, que les compta totes, i són pràcticament un 40% més cada any. A veure, Carles i Pilar, que viu aixecant la mà. A veure, Carles. Permet la Pilar. Volia fer un parell de consideracions. Estem parlant des de la perspectiva de la víctima, que és allò que s'ha de protegir més, i quan l'advocadessa parla ens està donant claus d'actuació en funció dels moments límit que viuen les dones, que poden viure algunes dones com a conseqüència de la violència de gènere. Però jo crec que hi ha una cosa que d'alguna forma es pot aplicar tant a les víctimes com fins i tot als agressors. Ja sé que pot semblar una mica políticament incorrecte, que és el tema de l'educació. Hi ha un informe, hi ha un estudi, no és recent, però que van fer el Departament de Justícia del País Basc, que deia, que té competències també en matèria penitenciària, que deia, que, si no recordo malament, i crec que no, que el 25% d'aquells presos maltractadors que estaven pels seus maltractaments a la presó, que s'havien penedit del que havien fet, i havien reconegut els fets, i s'havien penedit d'una forma, diguem-ne, inequívoca, el 25% d'aquests, no tots, però el 25%, no només havien aconseguit sortir d'aquest fangal de la violència, sinó que es prestaven a ajudar a la xarxa penitenciària a mirar de resocialitzar aquells altres maltractadors que amb el pas del temps anaven venint. És a dir, que el paper de l'educació, pel que fa als mecanismes que convé que les víctimes tinguin al seu abast per poder denunciar, que les criatures tinguin a l'escola per conèixer que això de la igualtat no és un cuento, que això de la igualtat és la igualtat, i no hi ha més. Però també la feina que es pot fer a les persones respecte als maltractadors, que potser no tots són un cas perdut, i que potser algun d'ells, que han fet bestieses, però són víctimes d'unes determinades circumstàncies, que es poden revenir, que es poden, diguem-ne, redreçar cap a una situació, diguem-ne, de convivència raonablement sana, aquests esforços no els hauríem de deixar. Jo crec que amb l'educació tindríem també una gran... Que si no seria molt trist. No sé. No, jo volia preguntar-te, no sé si tens les dades a mà, fins a quin punt parlem de les pors a denunciar, fins a quin punt també existeix una certa desconfiança sobre si servirà d'alguna cosa de denunciar, també respecte a la por, si tens una mica per la mà aquestes xifres, i si tenim també altres xifres que puguin donar ales a l'optimisme en el sentit de estem aconseguint tot això, no? No sé si ara mateix ho tens a mà o si no ho podem parlar un altre dia. Sí, les tinc una mica en ment, no de manera exacta, però sí que el 2015 es va fer un estudi multiopció en què les víctimes se'ls preguntava per quins motius no denunciaven o per quins motius retiraven la denúncia. I un dels motius, efectivament, era la desconfiança en les institucions, la por a la violència institucional i, a més, la mateixa incredulitat que tenien elles de dir això que m'ha passat a mi és el que és la violència. No? En aquest sentit, sí que m'agradaria recollir el que deies de la pedagogia. És veritat que la pedagogia és indispensable, però no és només aquest fenomen social el que explica la violència masclista, sinó que és el còmput de tot. No? Hi ha el model ecològic que ens explica, doncs, que hi ha uns factors que són individuals, uns factors que són de la família, socials, ideològics de la societat sencera, que són el que ens explica per què una persona acaba delinquint. Però si fos senzillament una educació masclista, tindríem que tots els homes exerceixen violència, i això no és així. No? És com un fenomen molt complex. Fins i tot en el tracte, estava pensant. És a dir, en les víctimes del terrorisme d'ETA, totes tenien nom i cognom. En les víctimes d'accidents de trànsit, quan tu llegeixes la notícia, sempre es posa el nom, una inicial del cognom. Però amb les víctimes, les dones víctimes d'un assassinat masclista, normalment, ni un nom. És que és molt bèstia. Tot plegat. Perdona, Sergi.
Sí, no, i una de les coses que m'ha cridat l'atenció d'aquesta estadística que ara ensenyàveu és que una tercera part dels morts confirmats són a Catalunya, a Creixell, a Corbera de Llobregat, i si comptem a més a poble, diguem, seria els Països Catalans, no? Diguem, la meitat d'aquests morts confirmats. La primera dada que et sorprèn, eh? I la segona dada que et sorprèn i que t'horroritza. I la segona dada que et sorprèn i que m'horroritza, o en tot cas més aviat, seria una constatació, no una constatació, una pregunta, amb un interrogant, i és... Sovint tinc la sensació que associem la violència de gènere a baix nivell cultural o baix nivell econòmic, i potser estadísticament sigui així. Però no fa gaire va aparèixer un llibre, que és aquest llibre El fill del xofer, on es parla d'Alfons Quintà, i aquí estem parlant de l'elit cultural del país. Estem parlant d'algú que estava tot el dia en contacte amb Josep Pla. Estem parlant d'algú que estava en contacte amb les elites econòmiques, amb les elites polítiques, amb les elites periodístiques. I aquest home, que a més va ser el director de TV3, per tant, fundador de TV3, per tant, una persona, diguem, molt instruïda, molt formada, acaba la seva vida el 2016 matant, assassinant la seva dona, la que prèviament ja havia, diguem, amargat la vida, i finalment suïcidant-se ell, no? I arribes a la conclusió, doncs, que evidentment, doncs, potser estadísticament, la majoria va associat, o no, no ho sé, això ens ho explicaràs tu, a un baix nivell cultural o econòmic, però ni de bon tros és així, no? Per tant, és estructural. És tota la nostra societat que per tant, quan a vegades parlem de fer pedagogia, i sembla com si es faltés una certa educació, no? Hi ha gent, diguem, amb una gran educació, que, com el senyor, bueno, com Alfons Quintà, diguem, acaba els seus dies d'aquesta manera tan tràgica, no? Perdona, Elena, un segon més. Només si t'he entès bé o malament, però si he entès el que sembla que has dit, i ara em diràs, perquè potser m'he equivocat, si has dit que t'horroritza el fet que pràcticament la meitat d'aquest rebrot de violència siguin dones, casos que ens produït a casa nostra, tens la meva reprovació total i absoluta, amic. Totes són horroroses, i que siguin aquí, o a Extremadura, o que siguin a Lleida, o que siguin a València, em sembla que... No, Carles, em sembla que ens hem equivocat. Em sembla que ens hem equivocat, o t'entens malament. No, jo crec que t'has... Però si t'entens malament, tens la meva reprovació, perquè no... No, jo crec que, a més, m'han desentès malament, i ens ho prenem, a més, que m'ho hagis dit, Carles, perquè dir que m'horroritza que, a més, passi a casa nostra. Un mort és un mort a tot arreu, més igual si és extremeu o és andalús. Però m'horroritza específicament... M'horroritza específicament... M'horroritza perquè passa com si passés a casa meva. Encara m'horroritzaré més, precisament perquè passa a casa meva. I em pregunto, quina és la societat en la que visc, la catalana, amb la qual passen coses així? Evidentment que un mort és un mort, Carles, aquí, a Andalusia, a Madrid, a París... Home, l'impacte que et dona quan és una cosa de proximitat... Hi ha violència masclista també al Regne Unit, però, evidentment, quan ho tenim a prop... Però hi va haver un senyor que se'n va anar a parlar amb la gent de l'ETA per dir, escolta, no mateu a Catalunya, mateu fora, però aquí a Catalunya no mateu. Ara no barregem, sisplau. Jo, per el que he entès, el Sergi venia a dir que a Catalunya hi ha moltes víctimes mortals en aquest còmput que estàvem fent abans. De les 6 víctimes mortals d'aquesta setmana, 3 de les quals a Catalunya aquests darrers dies. Hem parlat... Aquest cap de setmana hi havia un gràfic interessantíssim al TN del cap de setmana, que era un iceberg, el que es veu, la violència masclista, els assassinats, les agressions... Però després hi havia tota la part de sota que es veu. La violència psicològica. Què passa amb la violència psicològica? Què passa amb la violència vicària? Tot això, si aquestes són les xifres d'assassinades, què passa amb aquestes xifres, Carla? Que són altíssimes. De fet, el que ens passa és que considerem que es coneixen un 20% dels casos que succeeixen. Llavors, això ens limita moltíssim. Si totes les dones denunciessin, es col·lapsaria el país. Seria invivible. Reprenent el que estava dient el Sergi, jo penso que una de les claus és que hi hagi la possibilitat d'accedir a la denúncia. És veritat que el dret penal està pensat per unes capes socials i que hi ha certes capes socials que no hi poden accedir tant per baix com per dalt, perquè resolen amb mecanismes alternatius, i llavors són xifres ocultes del delicte i són persones on no podem arribar per falta de recursos. I per trencar aquest estigma de les víctimes, hi havia un estudi l'any passat que ens deia que les víctimes que triguen més a denunciar són les que tenen estudis universitaris. Perquè és una vergonya ser víctima encara. Exacte, aquest és el problema. La por de la vergonya, la por de la vergonya fa que la denunci. Quan et trobes algú en poder, és que és encara un obstacle més. Total. Jo he tingut la sort de no veure casos flagrants, però sí que quan hi ha coses que et grinyolen, que veus en certs cercles, i dius, i aquesta persona qui la deu denunciar? Si passa alguna cosa més, qui la deu denunciar? És que no et cap al cap. Com toques un intocable? Com toques un intocable? Carla, continuarem parlant-ne, no en deixarem de parlar ni un dia. Gràcies, Elena. Que vagi molt bé. Gràcies per les teves aportacions.